Bon dia. Bona tarda. Em correspon anunciar que avui, 17 de juny de 2023, a les 12 del migdia, ens reunim a la sala de sessions d'aquest Ajuntament en compliment del que disposa l'article 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, en concordança amb l'article 37.1 del Reglament d'Organització i Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals, aprovat per Real Decret 2568-1986 de 28 de novembre, els regidors i regidores que el passat dia 6 de juny van ser proclamats electes d'aquesta corporació per la Junta Electoral de Zona, d'acord amb els resultats de les eleccions municipals que van ser convocades per Real Decret 207-2023 de 3 d'abril, en el qual es convocaren eleccions locals i a les assemblees de Ceuta i Melilla pel dia 28 de maig. Amb l'assistència de la totalitat dels regidors i regidores electes d'aquesta corporació, conjuntament amb l'interventor i la secretària de la corporació, amb l'objecte de celebrar la sessió pública extraordinària de constitució de l'Ajuntament d'acord amb els resultats que es van produir el dia 28 de maig. El procediment de constitució de l'Ajuntament ve establert a l'article 195.1 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General i que assenyala que s'ha de constituir en sessió pública el 20è dia posterior a la celebració de les eleccions i comporta les actuacions següents. Constitució de la mesa d'edat formada pels regidors o regidores electes de major i menor edat present en l'acte. Acreditació dels regidors i regidores electes davant la mesa d'edat mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el document nacional d'identitat o document equivalent. Jurament o promesa del càrrec mitjançant la fórmula legalment prevista d'acatament a la Constitució. Elecció d'alcalde o alcaldessa de la vila. Informo que es troba a disposició de tots els regidors i regidores electes l'acte d'arqueig, justificants d'existències en metàl·lic o valors de l'Ajuntament dipositats a la Caixa Municipal i en entitats bancàries, així com la documentació relativa a l'inventari del patrimoni municipal a efectes de la seva comprovació a la seu municipal de la qual es deixa constància. També es fa constar que tots els regidors i regidores electes que han de prendre possessió dels seus càrrecs en aquesta sessió han donat compliment a la seva obligació legal de presentar les seves declaracions de béns patrimonials i de causes de possibles incompatibilitats o de qualsevol activitat que els proporcioni o pugui proporcionar ingressos econòmics. Els regidors i regidores que el proppassat 28 de maig van ser proclamats electes d'aquesta corporació per la Junta Electoral de Zona de Santa Coloma de Farners i que ocupen el seu escó, dels quals en disposem les degudes credencials, són per la candidatura Junts per Caldes de Malavella, senyors Salvador Balliu Torroella, senyor Sergi Miri Miquel, senyora Encarnación Quesada Molinero, senyora Aida Rovira Balliu, senyor Alexandre Tudrà Pariente. Per la candidatura Som Caldes Alternativa Municipalista, senyor Marc Martínez Comas, senyora Anna Salado Pratsavalls, senyora Joana Cáceres Gamero, senyor Albert Salado Pratsavalls. Per la candidatura Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Josep Maria Fogueroles Timoneda i la senyora Maria Mercè Ferrer Mascor. Per la candidatura Partit dels Socialistes de Catalunya, la senyora Ana Belén López Soto. Per la candidatura popular, el senyor Carmelo Vico Mendoza. Permetin-nos felicitar-los i desitjar-los sort en els càrrecs que ostentaran, així com que el mandat que avui s'inicia sigui ple d'encerts i fructífer pel municipi. Convido el senyor Carmelo Vico Mendoza i el senyor Albert Salado Pratsavalls, de qui queda acreditada la seva personalitat, a assumir la presidència de la mesa, el primer d'ells en la seva condició de regidor, electe de major edat present a la sessió. Cedint-li la paraula. Gracias, señora secretaria. Buen día, buena tarde, buenos días, buenas tardes. Senyors i senyors, familiars i amics, regidors i regidors, benvinguts a la vostra casa, que és l'Ajuntament de Caldes de Malavella. Declaro oberta la sessió per la constitució de l'Ajuntament de Caldes de Malavella i constituïda la mesa d'edat. Un cop comprovades les credencials de tots els regidors i regidores electes queden acreditades a davant de la mesa i correspon preguntar si existeix algun regidor o regidora a qui afecti alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la Llei Orgànica del Règim Electoral General en els seus articles 67, 177 i 178 i altra legislació concordant. En aquest cas, fos així, han de
han de manifestar en aquest moment. No havent-hi cap regidor ni regidora afecta per cap causa d'incompatibilitat, es procedirà a la formulació de jurament o promesa d'acatament a la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es convida a tots els regidors i regidores a posar-se en peu en el moment de formulació del jurament o promesa. Sol·licito a la senyora secretària que procedeixi a la lectura a la fórmula legal de jurament o promesa del càrrec i procedeixi seguidament a anomenar a cadascú dels regidors i regidores. La fórmula legal de jurament o promesa establerta pel Real Decret 707 de 1979 de 5 d'abril és la següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor o regidora de l'Ajuntament de Caldes de Malavella amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Procediré a anomenar-los seguidament. Senyor Salvador Balliu i Torruella. Sí, prometo per imperatiu legal. Sí, prometo per imperatiu legal. Senyor Quesada Molinero. Sí. Sí, prometo per imperatiu legal. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Sí, prometo per imperatiu legal. Sí, prometo per imperatiu legal. Sí, ho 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 prometo. Juro. Senyors regidors i regidores que encapçalen les seves corresponents llistes presenten candidatura al càrrec de l'alcaldia. Com a president de la mesa em correspon en aquest moment declarar constituïda el nou Ajuntament de Caldes de Malavella. Tot seguit es presidirà a l'elecció d'alcalde o alcaldessa en la via per la qual cosa dono la paraula a la senyora secretària a fin d'explicar el procediment d'elecció. Gràcies. Tot seguit es procedirà a l'elecció del nou alcalde o alcaldessa de la vila de conformitat amb el procediment previst a l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General mitjançant el sistema de votació secreta contemplat a l'article 31 del Reglament Orgànic Municipal. És a dir, mitjançant la formulació del vot a través de paperetes que es dipositaran a l'urna per cada regidor i regidora. Tots els regidors i regidores disposen de paperetes en blanc i un bolígraf per poder escriure el nom del candidat. Entenem per nom, si consta el nom, si consta el cognom o consta nom i cognom. Es considerarà vot en blanc l'abstenció quan deixi el paper en blanc o s'hi apunti el nom blanc. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalen les seves respectives llistes. Si algun d'aquests candidats obté la majoria absoluta dels vots emesos pels regidors i regidores, aquest candidat s'és proclamat alcalde. Per obtenir la majoria absoluta dels vots, cal obtenir un nombre de vots equivalent a la meitat més un del nombre de membres que constitueixen la corporació, és a dir, 7. Si cap d'ells obté l'esmentada majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçala la llista que hagués obtingut major nombre de vots populars en el municipi. En cas d'empat, es resol per sorteig. Correspon al president de la mesa preguntar als diferents grups
per les candidatures. Que cancel·len les seves corresponents llistes, presenta candidatura al càrrec d'alcalde o alcaldessa de l'Ajuntament de Caldes de Malavella. Sí. Sí, el grup de Junts per Caldes, Salvador Balliu. Sí, pel grup de Som Caldes, Marc Martínez Comas. Sí, pel grup d'Esquerra Republicana, Josep Maria Fogaroles. Pel grup popular, Carmelo Vico. El senyor Salvador Balliu i Torroella queden proclamades les candidatures següents. El senyor Salvador Balliu i Torroella, Junts per Caldes de Malavella, CM. El senyor Marc Martínez, Som Caldes, Alternativa Municipalista. El senyor Josep Maria Figuerola, per Esquerra Republicana, ¿no? Sí. Perdó, Josep María Figuerolas, Timoneda, por Esquerra Republicana de Cataluña, y Carmelo Vico por el PP. Convido al regidor i regidores a dipositar el seu vot a la urna per l'ordre que la senyora secretària cridarà. Comencem la votació, si sembla, sí. Senyor Sergi Miri Miquel. Senyor Alexandre Toldrà Pariente. Señora Encarnación Quesada Molinero. Senyor Marc Martínez Comas. Senyor Josep Maria Fogaroles Timoneda. Senyora Anna Salado Pratsavalls. Senyora Maria Mercè Ferrer, Escor. Senyora Joana Cáceres Gamero. Senyora Ana Belén López Soto. Senyora Aida Rovira Balliu. Senyor Salvador Balliu i Torroella. Senyor Albert Salado Pratsavalls. Senyor Carmelo Vico. Mendoza. Sí, us podeu quedar. Molt bé. Bé, doncs seguidament es procedirà al recompte de vots. Fas aguantar, aguanta. Aguanto, eh? Sí, aguantes. Deixo jo? Sí? Marc Martínez. Dona tu, Maria? Sí. Molt bé. Marc Martínez Comas.
Salvador Balliu. Salvador Balliu. Marc Martínez i Comas. Josep Maria Fogaroles. Blanc. Bueno, no hi ha res, Blanc. Salvador Balliu. Josep Maria Fogaroles. Marc Martínez i Comas. Salvador Balliu. L'últim, Salvador Balliu. En seure? Sí. Gràcies, senyora secretària. Llegiré el resultat dels vots. El resultat de la votació ha sigut el següent. Salvador Balliu, amb 5 vots a favor. Marc Martínez, 4 vots a favor. El senyor Figuerola, 2 vots a favor. D'acord amb aquests resultats, la secretaria entregarà el que correspongui, no havent obligat cap candidat de 7 vots que configura la majoria absoluta legal dels membres de la corporació, encastarà la llista que ha obtingut el major nombre de vots popular. El municipi queda proclamat a l'alcalde de l'Ajuntament de Cal de Malavella, el senyor Salvador Balliu i Torroella. Senyor Salvador Balliu i Torroella, en la seva condició de cap de llista del partit Junts per Caldes de Malavella, CM, a qui prega que es dirigeixi a la mesa a efecte de formular-li la següent pregunta. Senyor Salvador Balliu i Torroella, accepta vostè el càrrec d'alcalde de la vila de Caldes de Malavella? Sí. El president de la mesa convida a la senyora secretària a donar lectura de la fórmula de jurament o promesa del acatament de la Constitució legalment exigit al regidor designat. Senyor Salvador Balliu. Senyor Salvador Balliu i Torroella, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Caldes de Malavella amb lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Per la presidencia y felicitarle a la entrega a la vara de alcalde.
Bé, doncs, molt bon dia i primer de tot donar les gràcies al nostre municipi per la composició també que configura aquest ple municipal a partir d'ara. També donar la benvinguda a tots els regidors, els nous, els que continuen, també els sortints, des d'aquí desitjar-los que els hi vagi molt bé. En tot cas, com és costum d'aquest plenari, donaré la paraula als diferents grups municipals que composen aquest Ajuntament a partir d'ara. Jo que espero, ja avanço, que tinguem molts encerts tots plegats i que sigui un Ajuntament que faci moltes coses. En tot cas, donaria la paraula al senyor Marc Martínez del grup de SOM. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Veïns, companys regidors, el senyor alcalde, quin goig fa veure aquesta sala tan plena per un ple municipal. Tant de bo això continuï sent així i Caldes esdevingui un model de participació ciutadana en la política municipal. Els 4 regidors que representem a partir d'avui Som Caldes en aquest ple volem reafirmar el nostre compromís en treballar dia a dia per ser constructius, per sumar idees, per fer del nostre municipi un lloc millor, un lloc de tothom i per tothom. Creiem que això només es pot fer treballant de baix cap a dalt i per això esperem poder representar a la gent que ens ha votat, però també a tots aquells que, sense haver-ho fet, ens vulguin fer arribar les seves inquietuds. Hem passat uns mesos frenètics preparant un programa electoral on quedés reflectit com volem que sigui Caldes en un futur. I ho hem fet mitjançant diferents assemblees participatives. Tenim clar que volem un municipi que vetlli pel benestar de les persones, pel patrimoni i sobretot pel medi ambient, on la transparència i la participació ciutadana siguin els pilars bàsics de la gestió de l'Ajuntament. Precisament aquest és un dels punts que hem trobat més a faltar en aquests 4 anys passats. No volem deixar de donar les gràcies a tots els que ens heu recolzat i fet confiança. Ens mantenim ferms en la voluntat de treballar d'una manera participativa i oberta, i és per això que ens comprometem a continuar realitzant assemblees per tractar els temes que vagin sortint. Quasi un mes després de les eleccions, ens podem mirar les coses amb una mica més de perspectiva. La victòria de Junts aquest cop ha estat molt més ajustada i el resultat de la votació que acabem de realitzar així ho reflecteix. Això ens deixa un ajuntament molt més plural. A alguns els pot semblar que és un inconvenient. A nosaltres ens sembla que és el contrari. Ara tenim l'oportunitat de desenvolupar un projecte molt més participatiu i en el qual tots els caldencs ens sentim representats. Aquests dies s'ha parlat molt de pactes i ara us volem explicar la nostra postura. Com hem dit sempre, volem ser el màxim de constructius. No creiem en la política de confrontació i per això el nostre paper serà el de buscar solucions als problemes reals de la gent de Caldes. Vinguin d'on vinguin les idees, si creiem que són bones pel nostre municipi, allà hi serem per ajudar a tirar-les endavant. Però tampoc som aquí per fer de crossa de ningú. El nostre programa establia uns principis i uns valors molt clars i la tasca de Som Caldes ha de ser explicar-los i defensar-los. Creiem que la feina feta aquests 4 anys i els recents resultats ens avalen. Ens sentim més forts que mai per continuar treballant per la gent de Caldes, Franciac i Santa Saclina, per la gent del nucli, dels barris, dels veïnats i de les urbanitzacions. Ens trobareu sempre disposats a parlar de tot allò que calgui. No volem acabar sense desitjar molta sort i encerts a tots els grups pel bé de Caldes. Esperem que a partir d'ara es posi més èmfasi en els interessos del conjunt del municipi que en els interessos particulars i partidistes. Si tots volem el millor de Caldes, no ha de ser tan difícil posar-nos d'acord. Ens hagués agradat liderar una alternativa, o si més no, tenir una força decisiva en el govern que aquests dies s'haurà de definir. Sembla que això serà difícil. Hi ha tot un seguit de temes que ens separen de les idees de Junts per Caldes i dels altres partits, sobretot el model urbanístic, però també, i ho volem tornar a remarcar, la manera d'entendre la política, la importància que donem a la necessitat de tenir sempre en compte l'opinió de tots els caldencs i caldenques en el dia a dia de la gestió municipal. Les paraules que ens sentireu repetir tantes vegades com faci falta: transparència i participació ciutadana. Moltes gràcies.
Doncs donaria la paraula al següent punt al senyor Fogaroles d'Esquerra Republicana. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bon dia a tothom, gràcies per acompanyar-nos en un dia tan especial. Bé, en primer lloc, en nom també de la meva companya regidora, la Mercè Ferrer, de tot el grup d'Esquerra de Caldes, volem felicitar en Salvador Belliu. Espero que tingui molta sort i molts encerts i que en aquesta nova etapa es governi defensant tots els caldencs i caldenques. També vull donar les gràcies als regidors sortints del consistori anterior per el seu compromís i la seva dedicació, i en aquest punt permeteu-me que especialment agraeixi la tasca del company i amic Carles Matabós, que ha fet una gran feina com a regidor. Vull també agrair a tots els ciutadans de Caldes que ens han votat i també als que no ens han votat però han participat en les eleccions del passat 28 de maig. En aquest punt, deixeu-me fer èmfasi en un problema que cada vegada tenim més, que és el de l'abstenció. Desafortunadament, la majoria de la gent de Caldes que estaven cridats a les urnes no han anat a votar. La participació ha sigut d'un 49%. Pensem, des del nostre grup municipal, que cal fer una reflexió i pensar, més enllà de que, evidentment, hi ha una desafecció general per la política, què podem fer també des de la institució local, des de la institució més propera als ciutadans, perquè la gent tingui ganes de participar i de que, quan toqui, anar a votar. El candidat que avui ha estat escollit alcalde, el senyor Belliu, ha tingut 5 vots dels 13 possibles. Els altres candidats han tingut 6 vots. Això vol dir que, a diferència del que teníem acostumats en anys anteriors, a partir d'ara serà imprescindible i necessari els acords entre les diferents forces polítiques representades en el consistori. I això és bo, això és molt bo, perquè deixem enrere les majories absolutes i els pactes tancats que, desafortunadament, passaven el rodet i imposaven la seva voluntat. Ha arribat el moment de deixar enrere la imposició per donar pas a la negociació, la confrontació per donar pas al consens i la baralla partidista per donar pas al pacte. Nosaltres sempre hi hem sigut per parlar, hi som i en el futur hi serem. Hi serem per escoltar les propostes de tots els grups i per donar suport si són bones per Caldes. I també hi serem, i ens agradaria que fos així, per ser escoltats. I us farem partícips de totes les propostes pròpies que hem anat traient i que anirem traient del nostre programa electoral per tal que puguin ser valorades i acceptades pel conjunt dels regidors. Companys i companyes de consistori, caldencs i caldenques, el missatge de la gent de Caldes ha estat clar. Parleu entre vosaltres i tireu el poble endavant. I això és el que el grup municipal d'Esquerra Republicana de Caldes farem a partir d'ara. Moltes gràcies. Sí, el Partit Socialista de Caldes té la paraula la senyora Ana Belén. Des d'aquí, desitjar sorts i encerts al nou equip de govern, sorts i encerts també a tota l'oposició. Un agraïment a tots els regidors sortints, els que han tingut responsabilitats de govern per la feina feta. Ens deixen un camí molt a seguir. Són, per mi, exemple de moltes coses. Agrair a les entitats que col·laboren amb aquest Ajuntament, que fan possible i el tiren endavant. I des d'aquí que encetem una legislatura en la que realment no hi hagi línies vermelles, no es veti a ningú i tothom parli amb tothom. Gràcies. Senyor Carmelo Vico, del Partit Popular, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Moltes felicitats. Benvinguts de nou a tots i a totes. Des del Partit Popular estarem al costat del senyor alcalde i de tots els regidors perquè han fet una legislatura anterior de 4 anys que han estat molt units, han fet coses molt importants i des d'aquí, des del PP, pensem que han de continuar fent aquestes coses tan necessàries que es necessiten a la nostra via, però amb fermesa i deixant-se d'oblidar una mica els colors, perquè dintre d'aquest Ajuntament
tots som igual i tots han de treballar pel poble, per Caldes de Malavella. Moltes gràcies. Bé, per Junts per Caldes, doncs, primer donar-vos la benvinguda doncs, en aquest plenari. Regidors, regidores, familiars, amics i amigues que ens heu volgut doncs, acompanyar. La constitució d'un nou plenari dona inici a un mandat que espero i desitjo que sigui doncs, profitós i constructiu i en el qual el nostre poble continuï també creixent i transformant-se com ha vingut fent els darrers anys a fi que els caldencs i caldenques hi puguin viure doncs, més bé. En primer lloc, vull agrair a la ciutadania la confiança dipositada en mi i en el meu equip també, el passat 28 de maig, i felicitar tots els nous càrrecs electes i també doncs, els que repetiu en aquesta ocasió. Encarem i renovem de nou amb aquest repte i amb la mateixa humilitat, prudència, il·lusió i seny en què ho hem fet els darrers anys, però alhora també amb moltes ganes de seguir treballant pel nostre poble i també pel nostre país. Ser regidor en un ajuntament, de la mateixa manera que assumir l'alcaldia, és un compromís en tot el poble, que es manté 24 hores, 365 dies a l'any. Les necessitats dels ciutadans d'un municipi ni s'aturen ni fan vacances. Aquesta és la responsabilitat que estic convençut que tots avui assumim el nostre paper de càrrecs electes i que tenim ben present, tant els que hem renovat el càrrec com els que portem ja uns anys treballant per aquest Ajuntament. Al llarg dels propers 4 anys, les persones que aquí representen les diferents voluntats i que conviuen en el nostre municipi haurem de fer front a numerosos reptes i decisions importants pel nostre poble. No tinc cap dubte que tots i cadascú dels 13 regidors que formen el nou plenari arribaran a acords corresponents perquè el nostre municipi pugui finalitzar els grans projectes que tenim la mirada posada cap al futur. I és que per tots els que formem part d'aquest consistori caldenc, en aquest nou mandat, l'objectiu principal és que el nostre municipi pugui continuar transformant-se. Com ho ha vingut fent els darrers anys, però mantenint viva l'essència de Caldes de tota la vida. En aquest punt vull fer un especial esment a tots els regidors i regidores que ens han acompanyat al llarg de tots aquests anys. El nostre partit constata de molta gent i que ens ha ajudat regidors que han estat a l'equip de govern, però també molta gent que des de fora ens ha donat suport. Per ells, moltes gràcies, però també vull fer un reconeixement als regidors sortints i felicitar a la Gemma Alsina, l'Àngela Frigoler, el senyor Pere Oliveres i el senyor Dani Sancho, que m'han acompanyat aquests darrers 4 anys en el consistori, amb aquest mandat que no formaran part del plenari que ve. Els vull agrair la seva implicació, la seva dedicació i, per descomptat, la vocació cap al servei de Caldes, del nostre municipi i de tots els seus habitants. Gemma, Àngela, Pere, Dani, moltes gràcies per haver deixat acompanyar-nos amb aquest mandat que ha sigut, jo crec, molt profitós. Si bé és cert que els resultats de les eleccions del 28 de maig ens ha donat un total de més de 1.025 veïns i veïnes que ens han fet confiança, treballarem per tots els caldencs i caldenques. És igual el color que sigui. En aquest sentit, estem oberts a arribar a consensos necessaris amb la resta de formacions polítiques que formen part d'aquest plenari, com són Caldes, Esquerra Republicana, Partit Socialista i el PP, per tal de poder executar els grans projectes del nostre municipi que han de continuar transformant i millorant Caldes i perquè el nostre municipi continuï essent un dels pobles de referència a les comarques gironines.
I és que per tots hem aconseguit posicionar el nostre poble al lloc que li pertoca, amb la col·laboració de moltíssimes persones que han acompanyat al llarg d'aquests anys i de tota la feina que han fet hauria estat possible i que heu continuat treballant amb aquesta mateixa direcció. Hi ha moltes frases que diguem els partits polítics que ens diuen sovint que construïm masses murs i que no fem ponts, algú diu, i com a grup majoritari del plenari em correspon a nosaltres fer aquests primers passos i construir aquests ponts de diàleg. Per això, deixeu-me que faci un oferiment i vàrem fer un oferiment als diversos grups municipals de la proposta que a canvi del vot favorable a la investidura poder treballar d'una manera més àgil i eficient amb una àmplia majoria. No ha estat possible, però continuem oberts i oferint aquest diàleg en els diferents grups municipals. Abans d'acabar, vull també agrair i tenir unes paraules pels treballadors de l'Ajuntament. Els treballadors de l'Ajuntament és el resultat també, o és un reconeixement també de la feina feta. De fet, els polítics marquen les directrius, però també hi ha un esforç de tota la gent que composa l'Ajuntament i de la seva feina que cal sigui el que sigui. No em puc oblidar de la meva dona que no ha pogut venir perquè té la seva mare ingressada en aquests moments, però sí que han vingut els meus fills, la Carla, l'Ivan, la Marta i també en Nil, que m'acompanya, que em fa molt feliç. De fet, companys i companyes del consistori, caldencs i caldenques, que tingueu molt bon mandat, espero, que d'aquí 4 anys puguem dir que l'esforç que tots que ha valgut la pena i que, un cop més, visca Caldes, visca Catalunya i per molts anys. De fet, vull entregar una distinció a tots els nous consellers i els que no repeteixen, una insígnia que fa que valorin i que distingueixin que són regidors de l'Ajuntament de Caldes. Si es volen anar acostant, els entregaré l'insígnia. Albert. Joana. Carmelo? Anna? Molt bé, un cop més, moltes gràcies i dono aquest ple per acabat. Moltes gràcies.